Hola, bon dia, gent. Què tal? Bueno, hora de cafè, del cafetet i començar un dia més. Mireu, avui seré molt breu. Us faré un vídeo molt breu perquè el que tinc explicat tampoc té gran transcendència. Sí que ha sigut transcendent a través de la història, sobretot per les dones, però és un vídeo que no té gaire contingut, però sí que és important, d'acord? Vosaltres sabeu que la Bíblia fica pariràs con dolor, no? I fins que es va inventar el part sense dolor, pues les dones parien amb molt de dolor i sempre parien pues, al bosc o parien fora, no? Pues mira, pues el 1847 un metge va inventar el que és l'anestèsia als seus laboratoris i la va voler provar amb una dona, que va ser la primera dona que va parir sense dolor a tot el món i amb aquesta fórmula màgica que es diu anestèsia, no? Però bueno, pues la curiositat no és això, la curiositat que aquesta dona, de lo bé que va passar el parto, del no enterar-se de res, del parir sense dolor i tindre el seu fill, la seva filla, perdó, sense cap tipus de dolor fort ni part natural, com havia fet l'altra vegada amb l'altra fill que va tindre molts dolors, al ser anestesiada i tindre això, doncs no va notar-ho, no? Doncs què va fer aquesta dona? Doncs aquesta dona, amb honor amb aquest metge, va ficar com nom a la seva filla anestèsia. O sigui, la primera vegada que una persona la van anestesiar per tindre un part amb dolor, la dona va estar tan agraïda que el nom de la seva filla va ser anestèsia. Bueno, és una curiositat més i espero que us hagi agradat. I bueno, fins demà. Adeu, bon dia.